amb aquest doble acte que hem organitzat avui aquí a la plaça de Catalunya. Si els sembla, començarem amb els lliuraments oficials i després els adreçarem alguna part. Us fem un petit regal que fem en aquests actes commemoratius. Nosaltres estem molt orgullosos d'aquest signe, que ja té molts anys d'història, és el símbol de ferrocarrils, i aquí, com podeu veure, estan personalitzats. El senyor Enric Botí. Està bé, Enric, es dona i el senyor Xavier Grau. Una miqueta. De progrés, el ferrocarril influeix en la vida diària de molta gent, amb la indústria, i a més és un reconeixement no un fet puntual, si bé és cert que avui que commemorem aquest 100 aniversari, és un fet que no es podria dur a terme, evidentment, si no haguessin hagut 100 anys de feina i 100 anys de ferrocarril a les planes al darrere. I és important també per nosaltres perquè ho fem amb el nostre cupó, amb el cupó de la 11, que és part de lo millor que tenim, que comercialitzen els nostres 3.000 veneus a Catalunya i més de 20.000 a tot l'estat, i que dona possibilitats de fer reconeixements com aquests, però a més de prestar serveis a la societat. D'alguna forma, amb actes com aquests, el portar el valor del territori, en aquest cas dels ferrocarrils de la Generalitat i concretament d'aquesta línia a tot l'estat, enforteix el valor del territori i dona força al ferrocarril, i d'alguna forma tornem nosaltres als ciutadans que s'aproximen als nostres venedors tots els dies per adquirir els nostres jocs, els hi tornem d'alguna forma l'esforç. Res més, dir-vos que estem encantats de prestar serveis a totes les discapacitats i més concretament a les persones amb ceguesa i discapacitat visual, una inversió important, però que a la fi de comptes això és possible gràcies a tots vosaltres que un dia o altre us aproximeu als nostres cupons. De veritat, moltes felicitats i que seguiu esmertejant aquest tren del progrés i el futur. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, amics de l'ONCE, per acompanyar-nos en aquest nou acte que tenim per compartir amb vosaltres. La veritat és que és la segona vegada que ens trobem en una col·laboració com aquesta. Ha canviat l'estació, ha canviat la línia, ha canviat el motiu, però la veritat és que ja fa un parell d'anys ens vam poder acompanyar amb la celebració que vam fer del centenari de la línia del Baix Llobregat. I ara iniciem un seguit de centenaris, comencem per les planes. Quan sentim el senyal acústic, no entreu ni sortiu del tren. És perillós. No sé. Cuando oigas la señal acústica, no entres ni salgan del tren. Es peligroso. També hauríem de dir-ho en anglès, però ara s'hagués allargat una mica massa, jo. Molt bé, com us deia, moltes gràcies, i iniciem unes celebracions de centenaris que són, jo crec, molt importants pel nostre país i per la nostra ciutat, per les nostres ciutats, com és que una gent anava uns bojos, una gent realment amb molta iniciativa, fa més de 100 anys, va decidir fer el primer túnel de Vallmellera, que va sortir del ferroviari, i connectar Barcelona amb el Vallès. Enguany celebrem el centenari de l'arribada a les Planes, però l'any que ve celebrarem, per exemple, el centenari de l'arribada del tren a Sant Cugat. A Sant Cugat aquest també serà, jo crec, un acte molt important. Ara parlava de l'ONCE, que ens agradaria que també mantinguéssim aquesta col·laboració, perquè al final nosaltres el que busquem quan fem aquestes commemoracions és, primer, fer un agraïment a la gent que va fer possible que avui siguem una empresa realment puntera al món. I això ha fet un així. Ferrocarrils és vista fora del nostre país com una de les empreses més punteres del món. I això no va ser tant gràcies a la gent que ara hi som, una mica la gent que hi som de Ferrocarrils, per suposat també, sinó aquesta gent visionària que va veure que per al creixement econòmic, pel creixement de la ciutat, pel creixement del país, feia falta que hi hagués un bon sistema de transport públic. I per això hem organitzat un seguit d'actes
dos dels quals heu fet que convergeixin avui la presentació d'aquest pont de l'Alce i el mateix també del tren amb un nom d'una persona molt estimada per a tot el món ferroviari del nostre país. Quan a l'Alce només afegir el meu agraïment de veritat, perquè la col·laboració amb l'Alce no és només de fer els hotells que fem loteria junts, sinó que és una col·laboració que és molt més profunda. Nosaltres tenim la sort que des de sempre la sensibilitat de ferrocarrils per tot el tipus de viatger, per tota la gent en definitiva, ens hagi portat que estem ja a punt de tenir les dues últimes estacions de ferrocarrils adaptades a persones amb mobilitat reduïda, de Sarrià i Putxet, que ja estan en obres, amb la qual cosa d'aquí uns mesos, unes setmanes, tindrem totes les estacions adaptades, tots els trens ja ho estan adaptats, i això és un motiu, jo crec, d'orgull, i vull dir que això ha estat possible gràcies al suport i a la feina i les idees que des de l'ONCE també ens han anat donant i ajudant a fer les coses ben fetes. No fa massa, la setmana passada hem fet un pas més, que és l'aplicació de ferrocarrils, perquè ens puguem comunicar i parlar amb la gent, l'hem adaptat també per persones invidents, i això doncs, crec que també és un altre element positiu. La feina no s'acaba mai podem pensar que estem perfectes, sempre hi ha coses a fer noves, i jo vull demanar amb els amics de l'ONCE que ens acompanyen que ens segueixin empenyent, que segueixin sent una mica un corcó, si això ho diu així, perquè al final no som més que una empresa d'aquest país que el que pretén és donar servei a tots els habitants d'aquest país i no només a alguns. I com els deia, per acabar, avui també fem una cosa que és molt bonica, que ens agrada molt als ferrocarrils, que és batejar un dels nostres trens amb un nom, com en Lluís Bruguera, que és una persona, com els deia, molt estimada per tota la gent del món ferroviari del nostre país. Per ser-los molt franc, jo vaig dir un petit absurd, perquè el meu sogre es diu Lluís Bruguera, i quan vaig veure el nom dic, ostres, dic, això serà nepotisme, algú es pensarà que estic batejant un tren amb un nom del meu sogre. Balla la U, balla la R, millor dit, de l'ordre. Per tant, que quedi clar, si hi ha algun mitjà de comunicació, que això no és un acte de nepotisme. No, al revés. Moltes vegades la idea de batejar un nom surt de ferrocarrils. Per exemple, hem batejat trens en nom d'escriptors, hem batejat un tren en nom de la que havia sigut presidenta de Renfe, la senyora Mercè Sala, que va ser una persona que va innovar i molt en el món ferroviari. I avui aquesta petició, aquesta idea va sorgir de molts de vostès que esteu aquí, per tant no tampoc descobreixo res estrany si dic que hem tingut un cert prèssim els últims mesos i de quan bategeu, i el que vam voler és fer-ho coincidir precisament amb un acte, pensem, tan bonic com aquesta commemoració del centenari. Jo crec que a Lluís li hagués agradat molt aquesta coincidència, i a partir d'ara, amb molt d'orgull, podrem fer que els nostres trens també, i especialment a la família, doncs el seu nom, la seva imatge i l'explicació de qui va ser, doncs també recorreran, seguiran recorrent amb un tren, tots els nostres circuits ferroviaris. I per tant estem molt contents que avui ens hagin pogut acompanyar. És un honor i és un extraordinari plaer poder fer aquest modest petit reconeixement, però estem segurs els que coneixien que amb ella això hauria fet molta il·lusió. Per tant, crec que avui és un dia d'il·lusió i de compartir aquest sentiment, que al final el que ens ajuda és a promoure més el transport públic, a fer més humà el transport públic. Això no és només un tren de ferro, de seients i d'alarmes, no, això és molt més que un metall o que un mestre. És un estri que ens permet millorar la nostra mobilitat i per tant treballar millor, anar a l'escola millor, etc. Però sobretot també ens permet modestament fer aquests reconeixements a gent com a Lluís va ser un referent en el nostre món. Moltíssimes gràcies i si els hi sembla els demanaria que anéssim a la capçalera del tren que destaparia el nom. D'acord? Els fills no són tan obedients. Bueno, que feu-hi. Què tens? Molt bé, benvingudes, Que no se'ls enganxi.
Estic d'acord, ha dedicat tota la seva vida laboral a millorar el transport ferroviari de l'àrea metropolitana de Barcelona. Fa gràcia, no? Si li sembla que Sí, o no hi ha l'aeropema. Això, que volen fer la foto. Enhorabona, perdoneu. també d'una placa, aquesta placa de ferrocarril. Sí. Suposo que la senyora Paquita és vostè, oi? Sí. Doncs mira, a vostè li donem la seva i la del Lluís, també. Ah, i tant. En tenia unes quantes a casa de plaques d'aquestes Llavors, de jo no tamany sé, la natural. Maria Assumpta qui és? La tieta, la germana. Molt bé. I la Maria Montserrat? Molt bé. Doncs si les voleu ensenyar, així està així. L'agafes? Molt bé, ja està bé, ja, molt bé.